Sí? Bon vespre. No sé si se sent. No se sent encara. Sí, ja bastant. Molt millor ara, no? Però... faré una cosa, respiraré un poc fondo, perquè després me dispara això d'ar i no hi ha per què, no? Però estem entremig. No? Estem en família, estem entremig, amic d'en Vicenç Ochoa. Hi ha molta gent que també coneix en Abilio i alguna gent me coneix jo, som en Francesc Company. Crec que la raó de ser d'aquí no és en qualitat d'escriptor, me sàgueu repetir-me, però és vera, vam presentar això al Cudi i és el més honest que podia dir. No sóc aquí en qualitat d'escriptor, perquè haver escrit 30 poemes durant 30 anys és en el millor dels casos un gran fracàs editorial. O sigui que supos que hauria de dir que sóc aquí per l'amistat que tinc amb en Vicenç i ara també sé que tinc que anar a viure. Bé, coses que s'han de dir abans d'arrencar i després, si jo me deixo qualcú, m'agradaria molt que me corregissis, Vicenç. Moltes gràcies a la Fundació. Sempre que tinc el micròfon aprofit per dedicar els meus actes, per modestos a, fins i tot, a, no ho sé, ridículs que puguin ser qualcun d'ells, han de fer de tot a la vida, a nivell escènic. I d'altre punt, dedicar-lo a Miguel Ángel Velasco, que va ser qui va inaugurar Saula de Poesia. Entenc que podria plantejar-se, és a dir, el fet de que arribem sempre, sàpiguen que sempre arribarem abans que es Consell de Mallorca i que l'Ajuntament de Palma som en anys merescut que se mereix en Miguel Ángel Velasco, crec que això no ha de fer que des de la Fundació i del mos adormirem, no? I que crec que ho poden aconseguir si m'ho proposem. O sigui que és una cosa que m'agradaria molt que féssim plegats i vull dir una cosa que es donessin gràcies a Miquel Àngel Tortell, perquè estem deixant l'arxiu sonor i també l'arxiu escrit de la Fundació i ha trobat uns materials importantíssims de Velasco que quan el poeta llegeix la seva obra. Valgui aquesta presentació i la també per lloar la memòria de Miguel Ángel i a més la memòria d'Antoni Caimari, el fundador. I per excusar l'absència d'Antoni Curro i lloar la seva figura, que crec que és totalment justificada la seva absència, o sigui que segons les raons que ens ha donat, que no és aquí, però bé, que li hauria quedat molt de ser aquí amb tots nosaltres. Bueno, de literatura voldria parlar una mica jo, que és una de les propostes, diguem, entre línies d'aquest llibre. Estem presentant un llibre de fotografies, és vera, però que ve acompanyat d'un text d'Abilio Estevez i ara després, ja avui crec que he fet una petita presentació de cada un d'ells i crec que quedaran clares algunes coses respecte a les dues figures que tenc a esquerra i a dreta. Però què passa? Que a més el llibre de fotografies és un llibre de Cuba i és impossible que pensant en Cuba no hi hagi una vocació de nom propis que van de Reinaldo Arenas a Guillermo Cabrera Infante o que passen per Lezama Lima i que arriben, per exemple, a Virgilio Piñera, no és vera? Tot això és aquesta illa país que és Cuba. És impossible no lloar, en aquest sentit, la feina d'en Antoni Moner a Galàxia Gutenberg, que m'ho va demostrar que hi havia una altra manera de llegir a Guillermo Cabrera Infante, i és en la publicació aquella de l'any Infant Constante i de Cuerpos Divinos. Això són dos llibres que jo crec que avui el lobby LGTBI prohibiria la seva publicació, si pogués. I dic el lobby LGTBI perquè és un lobby, i com el lobby de l'ecologisme, el lobby del feminisme, han estat sufragats pels poders globalistes i efectivament no, ja han perdut, diguem, han estat usurpats del seu potencial, diguem, de contradicció del discurs oficial. Desgraciadament ho dic a tot això, vull dir, segueix existint un feminisme, el feminisme de Helena Freeland o de Claire Severac, i segueix existint el feminisme de moltíssimes dones martiritzades per moltes qüestions, com per exemple per haver-se rebel·lat contra l'agenda 2030 i contra els desastres que estan passant aquests darrers anys, no és vera. Però bé,
Dic això, també aquesta presentació de Mulata de Fuego, de Vicenç Ochoa, ens du a la literatura per la col·laboració d'Abilio Estevez, que signa el pròleg, com ja he dit abans, que és una vocació de l'illa amb aquest tal agiac que dona la condició de l'exili, i per la foto de Leonardo Padura dins el seu estudi, i pel rescat que fa Ochoa de les manifestacions de la paraula escrita a les parets de l'Havana, dins un magatzem caòtic ple de llibres, en la façana d'una casa en un carrer insospitat, com si cercat signes que donin sentit a les coses, un cert ordre que el món no té, però que els humans, en la seva desesperació, a vegades disposen. I clar, deim literatura, però també deim la música i els retrats dels músics, els retrats dels pintors, el paisatge humà i el paisatge natural. Per articular tot això, vos presentaré els protagonistes d'avui vespre que tenc asseguts a una banda i una altra, i llegiré bastant aviat per guanyar una mica de temps. Vicenç Ochoa és dibuixant, pintor, fotògraf, autor d'etnografies de les quals de vegades està beneficiari. Les contrarietats s'han de discutir en privat, però els mèrits s'han de reconèixer en públic. És ell que ha donat la volta i empenta definitiva que havien de menester les posades en escena de textos literaris com Els animals de la carretera o aquell grandiós poema que és el poema de París, de Joan Gelabert. És en aquesta reinterpretació que també entra en joc Cuba, ja que durant el recital del poema de París el contingut de la projecció és una selecció del reportatge que va fer Vicenç a principis dels 2000 de la necròpolis de Colón. I aquí està passant una cosa estranyíssima dins el món de l'escenografia, i és que un llibre que és un discurs martiritzat, una autologia martiritzada, que parla de Pierre Lachaise i que parla de cementiris de Montmartre de París, resulta que de cap i volta te trobes expulsat a les projeccions uns cementeris que no són de París, que són la necròpolis de Colón. I és aquesta, precisament aquesta trampa, la que dona una dimensió mítica en els cementeris de París, que de cop i volta els cementeris de París se fusionen en els cementeris de l'Havana. És una cosa estranyíssima que vull creure jo que qualque crític, qualque dia, vull dir, farà una certa lluança. Bé, Vicenç Ochoa també li davant reportatges d'això que ha ensenyat, disseny de portades de llibres com el de Carlos Jover, Incursiones en territori hostil, que és aquí en Naltros, exposició de pintura al llarg de 4 dècades, entre els seus companys de viatge en aquest art, que és l'art que jo només li conec parcialment, destaquen el pintor i escultor de Felaní, Joan Pere Bernassa, que està aquí també amb nosaltres, els pintors de Pollença, Joan Marc i Toni Font, i és en Toni Font qui ha tingut cura de la maquetació de Mulata de Fuego i qui fa més de 20 anys que col·labora amb en Vicenç. Abilio Estevez és escriptor, ha publicat 3.052 pàgines de narrativa Tusquets, vaig fer-hi el recompte i vespre, sense incloure Ceremonias para actores desesperados, títol que forma part de la seva obra teatral. És trist això que passa amb la gent que coneixem de tan a prop, perquè de vegades per qüestions de modèstia, com és el cas, hem de descobrir per grup de WhatsApp que el nostre amic en comú és un gran dramaturg i és una persona que a King's College li acaba de fer un gran homenatge a King's College de Londres. Però bé, són coses que passen a les millors famílies, això de saber les coses de la manera que venen, no? Entre el 1997, amb Tuyo es el reino, fins al 2022, amb Como conocí al sembrador de árboles, es desplega una obra solidíssima, composta de novel·les i contes sota els títols de Archipiélagos, El navegante dormido, El bailarín ruso de Monte Carlo, Los palacios distantes, El horizonte y otros regresos, El año del calipso, Inventario secreto de La Habana. Tenc permís de l'autor per dir que Inventario secreto de La Habana és una bona obra de Abilio per entrar dins el seu univers literari, com se diu ara, no és vera? I bé, per qui vulgui prendre nota, no és vera? Inventario secreto de La Habana. Jo crec que ell és una de les persones més dotades per fer una cosa gairebé impossible, que l'Universitat de Harvard, etc., s'hagi dit, tanmateix no sap fer, que és escriure una gran biografia sobre Virgilio Piñera. El que passa és que això és una feinada horrible i també hi ha molt de problemes d'arxiu i qüestió d'arxivística, no és vera? Però
Si no Navidio Estevez qui escrigui aquesta gran biografia, qui podria ser? No ho sé, m'agradaria molt estar equivocat. Bé, volia dir que és una llàstima que arribi tan tard Navidio aquí, en el sentit que troc que és imperdonable que els darrers temps que ha publicat novel·les no hagi entrat dins l'espai públic de Saca. És culpa de tots els que ho coneixem, meva, d'en Carlos, etc. També diria una cosa respecte a en Carlos Jover i jo, és imperdonable que haguem deixat l'ocasió per en Vicenç tot sol per poder-se penjar la medalla d'haver estat per culpa d'ell que Navidio Estevez entra per primera vegada a la Fundació ACA de manera pública. Però bueno, això ja és insalvable, no? Millor tard o un pot tard que mai, i a partir d'ara jo crec que seria un gran espai, estic content de que el conegui, de que puguem venir perquè hi ha obres en curs, i etc. Jo puc ara xerrar un minut més, que no és vera perquè sempre som tres, o per dir xerrar d'altres. Per fer el que vulguis, les finales que... Bueno, i doncs, mireu, vos dic una cosa, com que som un poc a veure totes les orquestes, com tu dius, acabaré la meva intervenció i així ja després podrem anar, ja veurem si hem d'afegir res o no, d'acord? I poder estar més atent de tots dos. Mira, jo només voldria fer dues puntualitzacions sobre el llibre, entenc que no em part allargar-nos. Una primera que és necessària és explicar que la portada del llibre és una apologia de les possibilitats de l'expressió artística a partir de les inevitables tragèdies de la vida. I em sembla que pot explicar l'anècdota. La portada del llibre no és una elogi a la vida infantil ni molt manco, no? Vull dir. La portada és un grafiti d'un artista habanero que es diu Maicel López i no sé per què s'ha de fixar que a determinats punts de la ciutat de l'Havana, quan hi havia una situació realment lamentable, que era la mort d'un infant, el seu homenatge era fer-li un retrat hiperrealista en el lloc on havia succeït l'accident, etc. No? I aquest home té escampat per tota l'Havana una sèrie de grafitis d'aquestes morts, d'aquests infants. No? I sobretot se recrea amb això, amb infants. I vas trobant, bueno, amb l'extensió de l'Havana, de cop i volta estàs a un punt i te desplaces, que sé jo, a l'altra punta, i trobes, i és un signe de que te posa en alerta de que allà se va produir pues, un aconteixement desagradable que era la mort d'un infant. I és el retrat de la persona que havia mort. Això és tot. Està bé. No, era per aclarir la portada, sí. Que és important, perquè a vegades on diu, no ho sé, amb el que juga aquest home o aquest autor, que és el que pretén, no? Si no se sap, una vegada se sap això, la dimensió de la portada és una altra. De cop i volta no estem recreant la vida infantil, estem parlant d'un rerefons tràgic, no és vera? Sí. Bé, idò, mireu, jo hi ha una segona punt, i és d'haver, que voldria fer, que és aturar-me amb una fotografia, i n'hi ha unes quantes, a partir de la qual es podria escriure una part de la història del país. Es tracta d'un paisatge interior, o d'una barberia, amb les butaques elevades, sense clients, en una hora aturada del matí o del capvespre, perquè la llum sembla natural. Hi ha dos quadres, el de dos revolucionaris emblemàtics, són els retrats de Camilo Cienfuegos i el del Che. Seria tendenciós entrar en un estudi comparatiu sobre les seves fisonomies, però és com si representassin dues cares del que hauria pogut ser el triomf d'aquesta cosa tan perillosa que són els somnis col·lectius. El mite solar d'una banda i l'esperit de la caserna de l'altra. Que sigui Ernesto Guevara, personatge aspre i fumador, amb estil manifestament masculí, qui és coronat. No se sap per quina maledicció del destí, pel propietari del local, amb el cartell de prohibit fumar, no es deixa de ser una acumulació de sentits. Aquell punctum de que parla Barthes, que va de la ironia a la lúcida blasfèmia. Vull acabar amb un retrat esfereïdor del comandant Guevara, un retrat de Juan Goytisolo, tret de En los reinos de Taifa,
d'aquests que durant molt de temps, un retrat d'aquests que durant molt de temps van molestar tant a la falsa esquerra d'aquest país. I m'assaio perquè no estan aparitós com sembla, és que no tot m'ho de fer la transcripció. Parla del Che, parla del Che Juan Goytisolo, amb una obra autobiogràfica meravellosa que ve d'un darrere fons de lo que era aquell Ulises Criollo, de José Vasconcelos, etc. I és un llibre de memòries que tot tant que simpatitzi en la qüestió cubana, no sóc jo per dir el que ha de llegir cadascú, però no crec que li fes mal llegir-lo, almenys que ho podríem dir. Cuando finalmente podrás verle, será fuera de Cuba, en Argel, a donde ha sido invitado con un grupo de simpatizantes franceses a dar ceremonias conmemorativas del primer aniversario de la independencia. Che Guevara está allí, de vuelta de un largo viaje a la URSS, y Jean Daniel tiene la idea de una inesperada primicia, entrevistarle para el Express sobre esta nueva y sin duda instructiva experiencia. Telefonías al embajador Papito Serguera y orcita en la embajada la noche misma. Acudirás con puntualidad escarmentada, pero os hará esperar a su vez en una sala de muebles modestos y en cuya mesa central, de patas bajas, rodeada con un sofá y dos butacas, destaca señera la edición barata de un libro, un volumen de obras teatrales de Virgilio Piñeira. Apenas el Che y Serguera aparecen antes de saludaros y acomodarse en el sofá, aquel repetirá tu ademán de coger el libro y al punto el ejemplar del desdichado Virgilio volará por los aires al otro extremo del salón simultáneamente a la pregunta perentoria, ofuscada, dirigida a los allí reunidos. ¿Pero quién coño lee aquí a ese maricón? Es trágico. ¿Presentiste entonces lo que ocurriría? ¿Lo que iba a ocurrir? ¿Lo que estaba ocurriendo a tus hermanos de vicio nefando, de vilipendiado crimen pésimo, y junto a ellos, a santeros, a poetas, ñáñigos, lumpens, ociosos y buscavidas, inadaptados e inadaptables a una lectura unicolor de la realidad? A la luz disciplinada, implacable, glacial de la ideología? Segons la resta de la història. Ara sabem per aquella extensa bibliografia que està catalogada sota l'epígraf d'allò que els cretins consideren teoria o anomenen teoria de la conspiració, investigacions com les de Laurent Moret, que hauríem d'entendre com a antropologia cultural, i les teories de la qual acaben sent demostrades sempre pels fets, ara sabem que els de Castro pertanyen a una de les dinasties més poderoses i antigues. Podem afirmar, sense haver de temer equivocar-nos, que gairebé tota la sang vessada ho és sempre per satisfer els interessos d'uns pocs, molts pocs, sabent la resta de la història. Sí, però de què serveix saber les coses si no les recordem? I és que la nostra empatia pel dolor dels altres necessita ser constantment reactivada. Els grans drames, per tal d'alimentar l'imaginari dels seus espectadors, necessiten una indústria del dolor. El drama de Cuba, hi ha molt de llocs, però també Cuba, és un dels silencis mediàtics més inquietants. Clar, Cuba no té el seu equivalent a la indústria de l'Holocaust. De fet, no el pobre i martiritzat judaïsme, sinó només el sionisme té la seva gran indústria. El marge queda en la destrucció programada dels països, la constant falsificació de la informació, el càstig, el pensament crític, la condemna, l'ostracisme, la fragmentació social induïda, la destrucció dels sindicats, de la premsa, de l'esperit, anòmal, dins cada gran. Me penso que totes aquestes coses en aquests darrers 5 anys també ens han començat a ser familiars. Aquesta sessió d'hipnosi col·lectiva dins el món sanitari, de l'MK Ultra, del canvi climàtic i la transsexualitat dins el món educatiu, el poder judicial mirant cap a una altra banda, tot l'espectre polític com si fos un sol i únic partit. En fi, entenc que el llibre que presentam avui, Mulata de Fuego,
és una modesta aportació contra l'oblit. Moltes gràcies. Donant pas a Nabilio, i aprofit per posar el guió damunt la taula, que és el que li he fet en el principi, però així s'ha de perquè m'ha guanyat una mica de temps i jo ja me'n vaig d'escena, diguem. Bé, aquest aquí, de cas present, però ja no interrompré, diguem, el curs de el que queda per parlar. Parlarà Nabilio, després parlarà en Vicenç, i el que tenim preparat per vosaltres és llevar tot això de mig en un segon i veure i escoltar les composicions ad hoc que han fet dos músics que després els presentarem, d'acord? Que duraran uns 15 minuts. Són tres peces que duren en total uns 15 minuts. I ho haurem acabat sarta i després baixarem tranquil·lament i sortirem d'aquesta experiència una mica espiritual de matriu del món, però que està bé perquè ajuda a cohesionar en el personal, no ho trobeu? No s'ha fet. No. Se oye. Sí, se oye. Pronto hará un cuarto de siglo que abandoné La Habana, salvo 15 días que pasé en 2008. Ha sido un tiempo interminable para ver, descubrir mi ciudad desde la verdadera lejanía. Cuando digo ver, descubrir, en realidad quiero decir creer. Tengo la certeza de que ya no volveré nunca más. No es falta de apego, sino exceso de apego. No es falta de interés por mi país, sino porque mi país me importa demasiado. Creer significa para mí aceptar los recuerdos y la imaginación que modifica esos recuerdos. La pregunta es, ¿cuál es mi país? Convendremos en que existen una serie de pequeños o grandes mundos personales que modifican el mundo. Mi país es Cuba, mi ciudad es La Habana. Así ha sido y así será. En este caso, no existen otras posibilidades. Solo que hay un punto en el que mi país y mi ciudad desaparecieron hace mucho tiempo. Desaparecieron en la medida en que aparecieron cada vez más nítidos mis recuerdos. Desaparecieron cuando ya no pude recorrer por las tardes, cerca de la anochecida, las calles de La Habana y Tramuros, desde Prado hasta la Alameda de Paula. Desaparecieron cuando ya no quedó nadie en Bauta, mi pueblo de origen, solo un cementerio con una bóveda familiar donde se acumulan 10 osarios. Desaparecieron junto con los mangos de la Quinta de los Macías. Desaparecieron cuando mi casa, mi hermosa casa de madera, construida en 1915, dejó de ser mi casa con su patio de árboles, bajo cuya sombra comíamos a diario. Desaparecieron cuando abandoné mi biblioteca, de la que solo recuperé una pequeñísima parte. Desaparecieron cuando ya no hubo amigos que llegaron de improviso y los pocos que lo hacían ponían fecha para su partida, es decir, para su desaparición, su muerte. Hablábamos en pasado de cuántos se iban de Cuba. Desaparecieron el día en que mi madre perdió la razón.
te percatas entonces de que un país, tu patria, no en el sentido romántico, sino en el más modesto sentido del lugar donde tuviste una butaca para leer, tu patria, digo, ese lugar es tan frágil y al propio tiempo tan poderoso como una fotografía. Perdonen este largo párrafo de introducción para llegar a la palabra más importante de esta noche, fotografía. Cada vez que reviso las fotografías familiares, ellas sí, salvadas del desastre de todo viaje definitivo, encuentro mi país verdadero, mi ciudad auténtica. Entre mis recuerdos hay lugares que no he visto, situaciones que no viví, personas que nunca llegué a conocer. Mi propia vida está llena de otras vidas. En la realidad de cada cual también la establecen los caprichos de la imaginación. Las cosas no son como fueron, sino como las recordamos. Y la fotografía termina por agregar un componente de artificio al artificio de la imaginación. Como dejó escrito Susan Sontag, la cámara fotográfica define por nosotros lo que permitimos que sea real y sin cesar ensancha los límites de lo real. La primera vez que tuve la ocasión de ver las fotografías que componen este libro que venimos a presentar esta noche, Mulata de Fuego, de Vicenç Ochoa, llegué a la conclusión de que esa Cuba y esa Habana que se mostraban en el libro no eran la Cuba y la Habana que me pertenecían, la que yo viví. Y fíjense, si la viví, que no me he cansado de escribirla. Pasaba cada instantánea, la observaba con detenimiento, como quien observa un país desconocido, exótico, con sensibilidad rigurosamente ajena, como quien observa testimonios gráficos de las islas encantadas de Melville. Había detalles que se me escapaban, situaciones que no sentía como propias, una extraña y desgarradora sensación de alteridad. Era mi mundo y no lo era. Me había convertido en un outsider. Sospecho, no obstante, que a veces ese sentimiento de alteridad es un modo de reconocerse en una cierta identidad. Pido perdón por la palabra identidad, tan destruida por los discursos ideologizados, donde el otro es siempre un enemigo. Solo me refiero aquí a un breve sobresalto de pertenencia. Fue entonces que poco a poco comencé a entrar en aquella sensibilidad que el futuro libro, hoy felizmente editado, me estaba proponiendo. Empecé a comprender la manera de mirar de Ochoa, una mirada entre perpleja y amorosa, una mirada dispuesta a apropiarse de cuanto veía. Fui sintiendo que, en efecto, yo estaba en aquel mundo. Había algo inevitablemente mío en aquella versión del nonchalance que desprendían las fotografías. Se sentía en ellas el calor. No hablo solo del calor humano, sino del otro, del nefasto, el calor del clima que adormece las ideas y despierta los sentidos. Se experimentaban, pues, los olores buenos y los malos, sobre todo los malos, que son los mejores. Se sentía la humedad en las paredes, en los cuerpos, la humedad que se pega cuanto vive como un monstruo invisible que, como buen monstruo, desvitaliza, mata y revive. Se veía la demasiada luz que crea otras paredes como el polvo. Había algo de la espera, de vivir a la espera. A la espera de muchas fuerzas ajenas, sobre todo a la espera de que la vida recomience en sí misma, como por arte de magia, como el mar. Se desprendía de ellas
una tristeza que se confundía con la alegría y una alegría que lindaba con la desesperanza, una alegría excesiva y triste, como los seres ingenuos que sin saber quién es Epicuro, quieren vivir en su jardín e ignoran que la falsedad de ese jardín y había sonidos, tambores, cánticos, boleros, danzones, portazos, rezos y gritos. Solo quiero dejar constancia de que estas fotografías me hicieron percatarme de otra ciudad que no conocía. Basta el flechazo de una sensibilidad especial para que se abra una puerta desconocida. Seguramente sí. Un fotógrafo de Alcudia, llamado Vicenzo Ochoa, 10 años más joven que yo, viene un día y me dice con su obra: mira, esta es Cuba también. Y no me queda otro remedio que entrar en la aceptación de ese sueño. De todas las Cubas posibles, hay aquí una muy auténtica. Queridos amigos reunidos esta noche, celebremos este libro donde una mulata de fuego vuelve a cantar para todos nosotros. Gracias. Bon vespre a totes i a tots. No sé si després de totes aquestes paraules jo m'entenc com a cosa per haver dit. Jo us contaré un poc més el procés vital del llibre per veure la llum. Aquest llibre inicialment s'havia editat l'any 2020, però ja tots sabem el que va succeir i el que van haver de patir. No? Quan estigui tot ja acordat amb una editorial perquè sortigués en el mercat, un bon dia vaig rebre una cridada i amb una excusa peregrina, aquesta editorial, reconeguda editorial, se va tirar endarrere. Va de començar de nou i cercar una altra editorial. Fins a arribar aquí. Bueno, això és el camí difícil fins a veure la llum, no? Ara us contaré un poc com es va formalitzant el llibre, com va creixent. No? Molts de vosaltres sabeu que jo he passat llargues estades a l'Havana durant 11 anys. Faguem vida com un cubà. Faguem mai sap l'hotel, patiguent com ells les coles de diari per adquirir els queviures, per canviar moneda, etc. etc. Tant me va involucrar que, bueno, adquiria llibres, me vaig estar documentant absolutament de tot i això va facilitar tota una informació, a part d'estar atent en els carrers, les informacions que me facilitaven els veïnats dels barris on vivia, perquè he viscut pràcticament per tota l'Havana, des de carrer Sant Rafael, a 31, a Jaimanitas, a Santa Fe, a Playa, he viscut per tot, a diferents cases. Aleshores he anat com a, utilitzant un termòmetre per fer les valoracions i captar la informació. Clar, això no va obrir, va arribar el moment que m'anava per l'Havana com per Mallorca. I mira que la ciutat és immensa, és extensa. I, però me movia amb molta de soltura, reconeguent els espais, cercant les localitzacions per fer les fotografies, etc. No? I bueno, i l'arxiu anava creixent, anava creixent. Hi va haver un primer llibre que va ser d'Ells de la Isla, que el presentaren precisament aquí en Carlos, que ell va ser, en Carlos Jovés va fer un test per aquest llibre, que el presentaren a l'Havana, que era d'Ells de la Isla, i aquest ve de qualque manera a cobrir les llagunes d'aquest primer llibre.
I aquesta és intenció. La qüestió és que de tant de temps de viure a l'Havana i conèixer tots els municipis de voltant i qualsevol altra província més, no me conformava. I més en tota la informació i en llibres que havia consumit, que m'havien facilitat un altre punt de vista, vaig voler ser més ambiciós. I un bon dia, amb una estada de quasi 45 dies, vaig agafar un cotxe, vaig sortir de l'Havana i quan vaig tornar a l'Havana havia fet 5.000 quilòmetres. Com es podeu fer aquesta idea, l'arxiu havia crescut i davant de veres començava a tenir una mirada generalitzada de tot el que era el país. Vull subratllar que hauria estat molt fàcil fer un llibre recreant-me en la bellesa de la decadència, però jo no perseguia això. És veritat que hi ha qualque foto que mostra un poc aquesta decadència, però crec que Cuba té molt de bo per poder oferir. I jo pretenia una mirada més optimista. Per això hi ha retrat d'artistes, d'escriptors, de músics, etc. Crec que volia ser fel en això. Vull dir, des d'aquests personatges que des d'un protagonisme públic poden manejar llenguatge, inclús la presentació social, fins a el ciutadà més humil, que també se mereix estar en el llibre. I jo el que volia fer, aquest equilibri, no? Mantenir aquest equilibri i mantenir un guió a l'hora de construir el llibre. No? Però un guió optimista, perquè en el fons el cubano és un ciutadà content, extrovertit, conversador. I aleshores, no ho sé, m'estimava més això que retratar. A vegades m'he demanat com m'han deixat fer tant. M'he sentit tot observat moltes de vegades i he viscut situacions realment estranyes, que saps que hi ha algú que t'està vigilant. I tal vegada he estat per això, perquè potser ells han detectat que la meva mirada intentava ser sobretot, bueno, ho dic modestament, justa. No? I així va créixer el llibre. No? En aquest trànsit de 5.000 quilòmetres deixes una mica de costat la tècnica fotogràfica perquè en el final el que s'impronta de la sorpresa has d'estar com molt atent i no tens temps d'anar a manejar la càmera, no? Vull dir, perquè el que val és el moment, l'instant, no? D'aquella conjuntura que se dona, no? I per això hi ha moltes fotos que poden semblar desenfocades, però perquè li dono més importància al contingut que a la imatge. No? I hi ha fotografies que estan realitzades en el cotxe en moviment, perquè s'atzar, de cop i volta, pam, i te dona, i sempre duia la càmera de vora, i hi ha fotos que estan tirades en el cotxe en moviment. Bueno, això és el camí un poc vital de llibre. Vaig recórrer puestos meravellosos, carreteres nacionals per Orient, que són de terra i de pedra, però que tenen un parc nacional extraordinari. Vaig baixar, tinc un record molt grat, perquè vaig baixar el desfiladero de la Farola, sí, és veritat, no? El que va de Baracoa a Guantánamo. Que aquesta carretera no existia, abans de la revolució no existia. O sigui, volaven des de Santiago, hi va un avió i duia les coses més importants per setmana a Baracoa. I allò va aparèixer algo extraordinari, és una autèntica locura baixar allò, però constantment estàs entre parcs nacionals, tan aviat estàs avall de tot, com estàs a dalt, tot això me va sobrecoir. No? Vaig compartir amb molta gent, vaig estar molt atent a qualsevol informació que se me facilitava, sobretot per intentar enriquir el llibre. No? I feia ús dels temps igual que el cubano, sense pressa. Disfrutava de la seva companyia, de les seves converses, de les seves suggerències, de les ànsies per saber
com vivien els altres indrets. Pensava que la gent que viu a Orient hi ha molta gent que no... que inclús no coneix l'Havana. Ahir hablando con Denis, le hablaba de dos parajes maravillosos, también hablé contigo de Guatemala, zona de Guatemala, en Ordín, y no havia sentit parlar. Vull dir, no tenen la capacitat de per moure-se com nosaltres tenim aquí. I això a vegades és tremendo, no? Estan com molt constrets i... Per això aquestes ànsies per saber, per descobrir, no? Per conversar, perquè els hi conti les coses i... Clar, s'estableix una relació com a molt cordial, molt propera, no? Perquè tu perceps, no sé, aquesta sensibilitat en el fons. I a pesar de totes les situacions difícils que viuen, que sempre tinguin una rialla extraordinària. Nosaltres això encara no ho hem après. La capacitat de resiliència que tenen ells i d'inventiva davant les situacions extremes, que encara els hi quedi un racó per fer una rialla, som molt bromistes, científicament. Sí, no, no, estic equivocat. Saps, no sé, m'ha pres molt entranyable, m'arriba, m'ha atrapat molt, és un país que després de 11 anys imaginatius, i m'ha tirat d'experiència. I després hi ha una part molt desagradable, que jo avui, de qualsevol manera voldria treure llum. I és que del drama que estan patint aquests darrers 3 anys, els mitjans de comunicació no són tots els transparents que haurien de ser. Hi ha un èxode que s'ataca a 1 milió de persones. Per diferents vies. Entre ells, el famós tapón del Darién. Han de posar tot Centroamèrica protegits per calar un cop. Parla ningú d'això. Com pot ser mai? En el camí mor una quantitat de gent brutal. Gent que deixi la seva terra endarrere per no tornar ni curs. I ningú ho treu allà. No pren de plorar, de veritat. I la indolència generalitzada davant d'un fet com aquest, d'un èxode forçat per les circumstàncies, no? Això... I podria contar en el total personal que estem visquent a un entorn que és terrible, terrible. I entenc perfectament tot el que ha dit i la moció continguda de la vida. L'entenc per aquesta proximitat que he tingut, no? Amb ells. Perquè sobretot he intentat des del minut 1 entendre'ls, apropa'm a ells. I d'aquí tal vegada que si aquest és el segon llibre que public en Cuba, no sé si he aconseguit els objectius, jo estic bastant satisfet. Com me recorda, a vegades me refresca la memòria respecte al primer llibre, i me diuen que t'hi va agradar molt, però jo espero que aquest t'hi agradi encara molt més, i que crec que és més fi de l'himne a la realitat. No? Allunyant-me d'aquesta decadència. No he volgut recrear-me amb això. L'estat actual de l'Havana és terrible. Hi ha carència de tot. És a dir, ara vos contaré una anècdota que és real que està succeint en aquests moments. Qualsevol família que tingui allà i tingui que ser intervenguda, no hi ha fil per cosir-lo, no hi ha bisturís. En el mercat negre sí, però en els hospitals no. I els familiars que estan a fora tenen que comprar aquesta anestèsia, bisturís, fils i agulles per cosir-los i enviar-los a l'Havana perquè el familiar pugui ser intervingut. Però com hem arribat a aquest punt? Imagineu-vos que nosaltres visquéssim això. És al·lucinant. Com se pot arribar a aquest punt de decadència? No sé. En fi, no m'ho vull recrear més perquè m'estic emocionant massa. Me passa com anar a viure. I directament vull dir les darreres paraules perquè
sense un grapat d'amics i col·laboradors d'aquest llibre no l'he vist ser llum, no? I ara sí que ho passaré a llegir perquè no m'ho vull deixar més. En Antoni Caimari in memoriam, per perseguir un somni fins fer-lo realitat, que són aquestes instal·lacions de la Fundació ACA. Especialment a dues de les cares més reconegudes d'aquest patronat, que són Miquel Àngel Cortell i Antoni Gost Curro, per posar la meva disposició tot quan fos necessari. Gràcies per haver-me a Miquel Àngel. A Bèlio Estevez i a nosaltres company, de veritat, me sent un privilegiat poder comptar amb les vostres pomes i el seu bon fet, imprescindibles. A Toni Font, per adquirir la responsabilitat de dissenyar i maquetar el llibre, Font Creatius, després de més de 20 anys d'amistat i treball, conjunt, perdona-me. És una part important del camí recorregut. A la Calders. Per fer possible les traduccions i correccions acompanyada de Maria Antònia Palau i Margalí de Bisanyes, no sé on és en Miquel, a Bàsics i a la seva cara visible a Miquel Campaner, un referent, a Toni Avian i Denis Gritschi, un nou amigo, per no dubtar quan els vaig proposar compondre la música del diaporama, que ara escoltareu, tot han estat facilitats, el meu fill Marc, per resoldre qualsevol contratemps tècnic i informàtic, sense la seva inestimable ajuda, alguns projectes no ho haurien cosejat. A Carla Jovet, per la seva amistat i perquè els projectes en què estem fent feina arribin a bon port. A qualcun d'ells hi participen en la vídeo i en francès. Així que estic presentant cap de veure si diu i nosaltres ja està fa temps que fem feina amb altres coses. No tenim prou. Som insaciables. El poble cubà, per la seva capacitat de resiliència i inventiva, a tots aquells que des de la seva posició anònima i des del reconeixement públic em van facilitar la feina. Ells són els autèntics protagonistes que han fet possible que aquest llibre vegés la llum. I com no, a tots vosaltres per acceptar la convidada. Moltes gràcies. Llevam això en un segon. Toni Rian, en escena, per favor. Feliz Dixi! Feliz Dixi! Toni Rian en piano, Denis Dixi en els cantacars. Us interpretaran, són tres peces, vol explicar? Sí, breument, la primera peça és el títol de Bolero. Segona, El regalo, i la tercera, Sueño. Estan inspirades en aquest magnífic llibre de fotografies d'en Vicenç i compten una mica, així com m'ha inspirat jo, un poc, les fases del viatge que he viscut mirant aquest llibre. Que és una primera part, allà on un té les expectatives de lo que va veure, no? Hi ha totes les parts com inconcretes, no? Després la part central, una mica la vivència in situ més directa, aquesta seria la cançó de Regalo, i ja després El sueño seria aquesta representació del record, no? de lo que fa la memòria, de lo que t'ha quedat, de la impregnació que t'ha fet aquesta vivència.
Gràcies. Anem a xerrar amb la música. Val. Thank you.